L'alcalde de Terrassa posposa l'elecció del síndic municipal de Greuges per cercar el màxim consens. Retirarà el dictamen del ple d'avui i parlarà amb els grups municipals per evitar que la institució de la sindicatura surti debilitada d'un procés que ha generat crítiques. Queden poques hores de goteig constant de clients a les finestretes de les administracions de loteria el dia abans del sorteig de la loteria de Nadal. Cada terrassenc juga uns 52 euros de mitjana al sorteig de la grossa de Nadal. L'any passat es van vendre a la ciutat dècims per valor de 9,7 milions d'euros. La rifa repartirà en total 2.310 milions d'euros en premis. Representants de l'Ajuntament de Terrassa i del Centre Cultural al Social presenten l'agenda d'activitats del patxa Xiu-Xiu i de l'arribada dels Reis. La cavalcada celebra aquest any el seu centenari i comptarà amb tres carrosses noves decorades amb motius terrassencs. Què tal? Bona tarda, benvinguts. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, retirarà de l'ordre del dia del ple ordinari de desembre, que s'ha de celebrar aquesta tarda, la proposta de resolució que havia d'aprovar l'elecció de la persona que ocuparà el càrrec de síndic municipal de Greuges. La decisió de l'alcalde té per objectiu evitar que es generi divisió al voltant de la figura de la sindicatura i vetllar per preservar aquesta institució davant dels dubtes que el procés de participació ciutadana ha generat. L'elecció, doncs, queda posposada a una pròxima sessió plenària. En els pròxims dies, l'alcalde convocarà les vuit persones que havien presentat candidatura a ocupar el càrrec de síndic per escoltar de primera mà les seves valoracions del procés de participació ciutadana amb què han recollit suports. Posteriorment, concertarà una ronda de reunions amb els grups polítics municipals per prendre la decisió oportuna i el màxim de consensuada possible davant d'una elecció que recau en el ple municipal, tal com indica el reglament. L'alcalde parlarà amb els grups municipals per abordar amb consens l'elecció del nou cínic municipal de Greuges, una figura que ha de garantir la protecció i defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques dels veïns de Terrassa en les seves relacions amb l'Ajuntament i els seus organismes dependents. Observatori Ciutadà Municipal i la Federació d'Associacions. Bueno, <laughs> això no es pot fer, oi que no es pot fer? Tenim ple municipal ordinari del mes de desembre. El darrer de l'any avui a l'Ajuntament de Terrassa, l'oposició vol més control dels representants de l'Ajuntament al Consorci Sanitari de Terrassa. Terrassa en Comú, Esquerra, Ciutadans i CUP presentaran al ple una proposta per establir un protocol de coordinació. El ple municipal d'aquest mes de desembre proposarà un protocol de coordinació i de rendició de comptes dels representants de l'Ajuntament al Consell de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa. Ho farà a instàncies d'una moció presentada per Terrassa en Comú, Esquerra Més, Ciutadans i CUP. L'Ajuntament té quatre representants en aquest òrgan de govern, l'alcalde Jordi Ballar, que també és vicepresident, Xavi Lleonard, escollit pel Consistori, i les regidores Rosa Maria Rivera i Maruja Rambla. Aquests quatre grups municipals exposen que en els Consells de Govern del mes de juliol, quan es va aprovar el pla de viabilitat del Consorci, l'alcalde no hi va assistir i que les dues regidores hi van votar a favor. La proposta de resolució diu que aquest pla de viabilitat contempla unes retallades en les condicions laborals per una quantia de 700.000 euros. L'aprovació del pla, doncs, s'argumenta des de l'oposició, contravindria els acords aprovats en el ple municipal del mes d'abril que es comprometien a no retallar més drets als treballadors del Consorci creiem que aquesta situació no pot continuar així, aquest és un fet que compartim amb la, amb la resta de grups de, de l'oposició a l'Ajuntament i per tant demanem dues coses molt senzilles. La primera és que l'alcalde hi vagi als Consells de Govern i en segona instància i li demanem amb ell perquè entenem que és el, el, el màxim representant de l'Ajuntament al Consorci que en un termini de 15 dies ens proposi un protocol de coordinació i funcionament dels representants de l'Ajuntament al Consorci Sanitari i, en última instància, un protocol que els hi permeti rendir comptes. Eh? I, per tant, que després de cada Consell de Govern puguin compareixer i puguin, ens puguin explicar què ha succeït. Aquesta proposta de resolució l'ha explicat en roda de premsa Terrassa en Comú, que també en presentarà una altra per promocionar l'ús de certificats digitals a Terrassa. Els comuns presentaran dos acords a Junta de Portaveus, un per demanar que les pensions del 2017 s'apugin amb consonància amb l'augment de l'IPC i l'altre per demanar, de cara al Nadal del 2017, una campanya per l'ús no sexista de les joguines. Pendents de la rifa de la loteria de demà, del dia 22 de desembre, cada terrassenc juga de mitjana uns 52 euros al sorteig de la grossa de Nadal que s'ha de fer demà a Madrid. És una quantitat semblant a la de l'any passat i que està per sota de la de Catalunya, on cada ciutadà juga uns 58 euros. La rifa repetirà en total 2.310 milions d'euros en premis. Degoteig constant de clients a les finestretes de les administracions de loteria els dies previs al sorteig de la Grossa de Nadal. Aquest dijous la cantarella dels números i els premis serà el so de fons a moltes cases, bars i oficines. L'any passat es van vendre a Terrassa dècims per valor de 9.700.000 euros. La consignació per aquest 2016 està valorada en 11.200.000. Si es venen tots, cada terrassenc i terrassenca jugaria uns 52 euros en aquest proper sorteig. La rifa de Nadal va esquitxar la ciutat el 2015 amb alguns dècims d'un tercer premi, una sèrie d'un quart premi i un pessic d'un cinquè, L'administració número 23, la bona sort, la de l'Eroski, va despatxar l'any passat alguns dècims del 71.119, un quart premi, i del número 43.221, un cinquè. La Pietat Antequera és la propietària d'aquesta administració. L'any passat van acabar els bitllets que tenien consignats. Aquest n'han rebut un 20% més i calculen que el ritme acabant, aquest dimecres a les 10 de la nit també els hauran venut tots. La confiança que ens, porta, que, que, que ens té el client, diguéssim, no? com que ve i diu oi, que sempre doneu, oi? i que l'any passat també veu donar, bueno, pues segur que aquí tocarà, segur. Llavors, clar, això et condiciona molt i et quedes com molt, bueno, algo has de donar, algo has de donar. Només per, de la manera que venen a buscar te no? amb aquella confiança. Els dècims més sol·licitats són els que acaben en 5 i 7. Aquest any encara no s'ha esgotat cap terminació. Al sorteig de dijous hi ha en joc 165 sèries de 100.000 bitllets de loteria cadascuna. Es repartiran en total 2.310 milions d'euros en premis. El pacte per a la reindustrialització de Delphi, la lluita contra la pobresa energètica i la creació de 3.000 llocs de treball. Són les fites que el govern municipal de Sant Cugat ha destacat en el balanç d'aquest any que ara s'acaba en una trobada amb els mitjans de comunicació. L'equip de govern ha fet balanç de l'any en el tradicional esmorzar de Nadal amb la premsa. L'alcaldessa, Mercè Conesa, ha assegurat que Sant Cugat té fortalesa per ella mateixa, ja que és una ciutat per a la residència i per a les oportunitats. Com a exemples, Conesa ha subratllat el rècord històric d'afiliats a la Seguretat Social i l'atracció de 15 projectes d'inversió que han generat més de 3.000 llocs de feina. També s'ha referit a la reindustrialització de Delphi com una de les fites del 2016. Aquest 2016 també és l'any d'haver salvat Delphi. És l'any en què hem pogut acompanyar l'empresa, en què la vam acompanyar en els moments de dificultat, en què doncs, la vam acompanyar a la seu europea a París per saber quina era doncs, el, la dificultat a la que ens enfrontàvem. Perquè hem buscat i lluitat amb totes les nostres forces per possibilitar la reindustrialització. Sant Cugat invertirà 3 milions d'euros per construir 12 quilòmetres de carril bici entre Can Sant Joan i l'estació. Es tracta d'una actuació prevista per al primer trimestre de 2017 que també millorarà la il·luminació i l'aparcament. En la part ja més consolidada hi teníem molts dèficits, dèficits i els tenim ara, d'aparcament, d'il·luminació, i inclús d'aquesta mobilitat més moderna, més sostenible, que connecti el transport públic eh, i després eh, la bicicleta amb les empreses. No? El consistori també destinarà mig milió d'euros per rehabilitar el monestir. D'altra banda, el 2017 també s'impulsarà un programa per avaluar la vulnerabilitat energètica en 300 habitatges de la ciutat. Les carreteres de Castellà i Talamanca figuren entre les de més risc a Catalunya. La llista l'encapçala la rebessada com la carretera amb més risc d'accident. Pel que fa als trams amb concentració de sinistres, hi apareix la C58 entre Terrassa i Bequerisses. L'Ajuntament ha lliurat 40.000 euros en ajuts i subvencions a l'ensenyament. En concret, s'han entregat 22 ajuts de 700 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO i 15 ajuts més per a un import de 950 euros per a alumnes de segon de batxillerat i cicles formatius de grau superior. L'Ajuntament reparteix 56 beques i ajuts a alumnes de secundària per al curs 2015-2016 per un valor d'uns 40.000 euros. Aquest dimarts a la sala de plens s'han entregat 22 ajuts de 700 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO i 15 ajuts més per un import de 950 euros per alumnes de segon de batxillerat i cicles formatius de grau superior. També s'han repartit 16 beques d'un complement de 300 euros per als alumnes que fan una estada de pràctiques de dos mesos a una empresa a l'estranger. Els diners han anat repartits per molts dels instituts de Terrassa. Tot plegat representa una clara aposta per l'ensenyament que reverteix en el futur de la ciutat. Les beques i subvencions que avui hem lliurat són un reconeixement al talent, a l'esforç, a l'exigència personal, a la constància, a l'excel·lència i també, voldria fer incís, a una, a una aposta per a la joventut. Estem invertint en el nostre futur, en el de tots i en el de totes, i també en el vostre. També s'han atorgat tres subvencions a projectes educatius innovadors a la recerca. El primer projecte, un estudi sobre el moviment olímpic solidari, s'ha endut 2.500 euros. En segon lloc, una proposta per a la igualtat de gènere se li ha atorgat 1.300 euros. I finalment, un projecte de motivació dels infants tant en l'àmbit artístic com tècnic s'ha endut 800 euros. En total, l'aportació municipal ha estat d'uns 30.000 euros a secundària i batxillerat i uns 10.000 a tres projectes educatius i per fer pràctiques a l'estranger. El Comitè d'Ètica Assistencial de Mutua Terrassa ha debatut els canvis que les tècniques de reproducció assistida han suposat a nivell mèdic i també en termes socials i familiars. La jornada s'ha titulat Les tècniques de reproducció assistida, una revolució bioètica en tota regla. El doctor Josep Santaló, catedràtic de Biologia Cel·lular de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del grup de treball del Comitè Consultiu de Bioètica de Catalunya, entre altres càrrecs, ha impartit la conferència central de la jornada. I aleshores aquest link, aquest nexe, acaba portant una mica. L'escriptor Vicenç Villatoro i el publicista Lluís Bassat han presentat aquest dimarts a la tarda el llibre El retorn dels Bassat, en un acte que s'ha fet a la llibreria Abacus del carrer Font Vella de Terrassa. El llibre està inspirat en la nissaga de Lluís Bassat, un dels publicistes més reconeguts del món, Nisaga, que va marxar d'Espanya al segle XIV i va recórrer diferents països com ara Bulgària, Turquia, Àustria, Alemanya o França abans de tornar. El llibre, escrit per Vicenç Villatoro, fa repàs a la tragèdia dels jueus del vell continent i a la història de la mateixa Europa. Tots dos, escriptor i publicista, han protagonitzat una xerrada conjunta. Espectacular, si no probablement la seva família agafa el mateix. L'Assemblea del Club Natació Terrassa ha decidit establir un control a la Junta Directiva. La reforma dels estatuts indica que una Junta Directiva haurà de dimitir i convocar eleccions si en un parell d'anys no es recupera el dèficit generat durant un exercici. El club Agrenc va tancar la darrera temporada amb superàvit. Conta totes les Després de quatre anys de pèrdues continuades, el Club Natació Terrassa tanca l'exercici actual amb un superàvit de 172.602 euros. Acabant positiu era, sens dubte, el principal cavall de batalla de la Junta Directiva presidida per Jordi Martín, que el proper mes de gener complirà un any com a gestora de l'entitat. L'apartat econòmic va tenir una important rellevància en l'Assemblea General Ordinària de Socis Compromissaris celebrada el passat dilluns, i és que a partir d'ara la Junta Directiva estarà sotmesa a un control per garantir la bona salut econòmica del club. Es va aprovar una reforma dels estatuts de l'entitat que indica que una Junta Directiva haurà de dimitir i convocar eleccions si en dos anys no recupera el dèficit generat. A l'Assemblea també es va aprovar els comptes pel proper exercici 2016-2017, que contempla un pressupost de 7.370.000 euros, 360.000 en el capítol d'inversions. S'espera acabar l'exercici també en positiu propers als 88.000 euros. Martín va fer un balanç positiu de la salut esportiva que viu el club amb l'aportació de molts esportistes als últims Jocs Olímpics i va assenyalar que vol situar el club Natació Terrassa entre el top 5 de l'esport català. I ara a futbol, el Sant Cristóbal es retrobava amb la victòria davant del Vilanova i la Geltrú, en partit de la primera catalana. Dos gols de Pablo i d'Albert en el segon temps van permetre al conjunt de Can Anglada sumar un triomf que li permet ara recuperar la segona posició en detriment de l'Almacilles. Després de dues derrotes consecutives, el Sant Cristóbal es va retrobar diumenge amb la victòria. Va ser el municipal de Can Anglada davant del Vilanova i la Geltrú, un dels aspirants a de l'ascens a qui va derrotar per 2 a 0. El primer temps va ser molt ensupit i cap dels dos equips va donar sensació de controlar el partit. Rui Gama, després d'un error defensiu visitant, va tenir la primera ocasió parroquial i abans del descans Pablo també va poder avançar el seu equip. El conjunt d'Oliver Vallabriga va sortir més intens a la represa i en el primer minut una assistència de Cabrera a Pablo la va aprofitar al davanter local per fer l'1 a 0. Amb el marcador a favor, el Sant Cristóbal va jugar molt més còmode i les oportunitats de gol es van succeir. Al final, però, es va haver d'arribar el temps afegit per aconseguir el gol de la tranquil·litat. Kevin assisteix a Ao, el xut del davanter japonès l'atura el porter Javi, però el refús l'aprofita Albert per fer el 2-0 definitiu. Sí, importante, eran tres Lo primero, por irnos con buena sensación a, al parón de Navidad. Y bueno, después sí que es verdad que veníamos de dos partidos perdidos seguidos. El primero sigue con buena sensación, pero el último partido en campo Jesús y María, la verdad que la sensación del equipo fue, fue muy mala. Entonces, necesitábamos hacer un partido así y encima ganar. Ha sido complicado. El Villanueva es un equipo que va a luchar por, por estar arriba, por, por quedar campeón. Ha sido complicado, pero al final, bueno, hemos estado bien, hemos tenido ocasiones y bueno, al final hemos ganado, que es lo importante. Amb aquest triomf, el Sant Cristóbal recupera la segona posició que fins ara ocupava l'Almacelles, el seu proper rival, en el primer partit del 2017. Precisament els lliretans van empatar a dos al camp del líder, el Balaguer, que ara només treu dos punts d'avantatge als parroquials. Èxit de participació i de resultats de la setena edició del Duetló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa. Just Sociats i Gemma Cadafalc han guanyat la cursa dels 10 quilòmetres. Al duatló se l'han adjudicat Mario Sinués i Noemi Moreno. La setena edició del Duatló i cursa de muntanya a Ciutat de Terrassa ha estat novament un èxit tant a nivell de participació com de resultats. La bona acollida de la cita esportiva que organitza la secció de triatló del Club Natació Terrassa ja es preveia notòria, i és que dies abans de la prova s'havia exaurit el nombre màxim d'inscripcions, aplegant al final un total de 655 participants, 280 en la cursa i 375 en la dueldó. La xifra suposa un increment substancial respecte als 530 del 2015. Tot i alguns canvis pel que fa a la ubicació del punt de sortida i els primers metres del recorregut, en zona d'asfalt perquè el públic pogués gaudir dels corredors més estona, Just Sociats no va tenir cap problema a l'hora de reeditar la victòria de l'any passat en la cursa dels 10 km. La Garenc, amb un temps de 40 minuts i 8 segons, va avantatjar en 47 segons el segon classificat, Arnau López. David Garcia va ser tercer. Home, em fas passar l'il·lusió guanyar a casa, perquè al final és el circuit on entreno gairebé cada dia, llavors córrer aquí entre amics, coneguts, familiars, és, és un luxe, de fin... realment per això vinc a córrer aquí. La primera noia en creuar l'arribada va ser Gemma Cadafalc, amb un temps de 49 minuts i 36 segons. Rere seu van entrar Neus Vidal i Eva Guimarà. No m'ho creia. És una cursa molt... A veure, 10 quilòmetres és molt ràpida, molt ràpida. No és cursa per mi. No, no, però molt bé, molt bé. El plat fort del dia, el Dueldo, amb 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 quilòmetres en bicicleta BTT i 3 quilòmetres finals més a peu, se'l va adjudicar amb Mario Sinués, del T-Bikes Club Triatló, amb un temps d'una hora, 31 minuts i 44 segons, tan sols 11 segons per davant de Francesc Freixa. El tercer classificat va ser Aníbal Fidalgo, amb 1 hora 33 minuts 18 segons. he pogut aprofitar el tram de, de bici, que era dur exigent, però molt ràpid, per treure un, un marge al segon classificat i poder poder l'últim tros eh, guanyar. Quan a la categoria femenina, Noemi Moreno, de l'Igualada, va dominar la prova amb comoditat i es va imposar amb un temps d'una hora 54 minuts i 12 segons, 3 minuts més ràpida que Laura Gómez. Teresa Pons va completar el podi en dues hores i 26 segons. Bé, m'he sentit força bé, el córrer era molt duret, però ja m'agrada això, sobretot m'agrada que pugi bastant. La bici, la transició també, i el que he patit bastant és l'últim córrer. La prova disputada diumenge a l'entorn del barri de Can Roca, emmarcada en el calendari de la Federació Catalana de Triatló, ha destinat novament 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant a la marató de TV3 d'enguany. La cavalcada de ses majestats als Reis d'Orient tindrà tres noves carrosses amb motius terrassencs. Representants de l'Ajuntament i del Centre Cultural al Social han presentat l'agenda d'activitats del patxa Xiu-Xiu i de l'arribada dels Reis. La vessant més infantil de les festes de Nadal pren forma aquests dies a la ciutat. El primer en fer acte de presència serà el Patxa Xiu-Xiu. Com sempre arribarà per Sant Esteve i ho farà en tren a l'estació del Nord. Aquell mateix dia farà un primer recorregut pels carrers del centre per començar a recollir les cartes dels infants. Fins al dia 5 de gener té previstes 16 visites arreu de la ciutat. De nou, una gran festa donarà la benvinguda als Reis el dia 5. Serà a la plaça de Can Roca i serà olímpica perquè serà el primer dels actes per commemorar els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Des de les 10 del matí fins l'hora de la cavalcada hi haurà activitats esportives i tallers, a més d'un concert del grup Macedònia. A banda del xiu-xiu, aquell dia els protagonistes seran ses majestats que arribaran en helicòpter a tres quarts de cinc de la tarda per iniciar puntuals la cavalcada, una cita que arriba al seu centenari a Terrassa amb l'organització del social. Un dispositiu que supera el miler de persones ho farà possible. 13 tones de carmels i 13 carrosses. Una de les novetats seran 3 de noves, decorades amb motius terrassencs. La resta es coneixerà aquella mateixa nit. Amb tot aquest programa d'activitats que conformen aquesta arribada de, del Patge Xiu-Xiu, de la Festa de Domingo dels Reis, la Cavalcada, estem convençuts que els infants, i si no tant infants de Terrassa, tornaran a gaudir d'unes festes plenes de, de grans Uh, emocions. Per cert, que el veredicte del concurs de contes del Xiu Xiu aquest any se sabrà el dia 26 en un acte a l'atre de l'Ajuntament, en el que també s'atorgaran els premis, entre ells participar a la cavalcada i a la recepció dels Reis. Els usuaris de la Casa Vapor Gran de Terrassa han pogut gaudir aquest dimarts d'un concert amb els amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa. Concretament, s'han pogut escoltar, s'han pogut sentir peces sobre l'òpera francesa. Abans del concert, Pol Avinyó, membre de la direcció del Teatre de Liceu, ha parlat de l'òpera Werder de Gilles Massanet en una conferència. El Misteri de Nadal consolida la seu d'Ègara com a racó cultural de la ciutat. Entre les activitats programades relacionades amb aquestes festes figuren concerts, poemes i una festa de cap d'any infantil al migdia. La seu d'Ègara torna a acollir per quart any i de la mà de l'associació en foc musical Terrassa el Misteri de Nadal, un seguit d'actes culturals relacionats amb aquestes festes. Entre ells, un concert d'orga amb Jordi Figueres el dia de Sant Esteve, un concert de l'Escolania d'Ègara i la pregària per la pau el primer dia del 2017. La poesia serà la protagonista el dia 27 amb el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, dirigit per Joan Martínez Colas, i el 3 de gener amb una ballada poètica. A banda de la missa del Pollet, la vigília de Nadal, s'han programat un parell més d'activitats infantils. D'una banda, dissabte 31, una festa infantil de cap d'any al migdia, amb campanades a les 12 i un concert de rock and kids. De l'altra, una rebuda als Reis d'Orient just després de la cavalcada. El tret de sortida del Misteri de Nadal el donarà una xerrada del psicòleg Joan Carles Alba d'Alejo sobre l'origen de la tradició de fer cagar el tió. Que sempre la seu de Gara sigui un lloc on la ciutadania pugui viure amb excel·lència aquelles festes més importants del calendari. Arriba Nadal i el que sempre he tingut en el cap és que aquesta casa tingui una espècie d'hostetgeria cultural. Llavors, aquesta hostetgeria cultural què fa? donar pas a elements importants de la cultura. Com sempre busquem una mica la diversitat, perquè encara que això sigui una, un entorn en moltes esglésies, no volem que sigui només una cosa religiosa, ni molt menys, perquè al Nadal hi ha molta gent que la viu de moltes maneres diferents i, i per tant, incluïm activitats tant de caire religiós amb les pròpies misses que tenen lloc aquests dies, com també d'altres més eh, típiques musicals. Totes les activitats organitzades per Enfoc amb el suport del Bisbe de Terrassa són gratuïtes. Aquest dijous, però, dins del cicle Sons de Nadal, la Seu d'Ègara acollirà el cant de la Sibila a Mariana Savall. La representació, organitzada per l'Ajuntament, costa 10 euros. I acabem l'informatiu el dia d'avui amb les Nadales que van cantar i ja a la tarda els alumnes de l'escola Labet de Terrassa. Uns 300 nens i nenes, de per fins a sisè de primària, van interpretar clàssics catalans d'aquestes dates combinats amb èxits moderns com els de U2 o de Polis. Els deixem amb una mostra d'aquestes Nadales. Gràcies per estar amb nosaltres. Que vagi bé. Bona tarda. No, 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 no.